No sóc un dels teus amants, però creu l'Himàlaia per tu. I robaré 12 diamants, un per cada lluna plena per tu. Jugo a daus amb el perill, ballo sobre lava per tu. Aguantaré tota la nit sense dormir. El que jo vull és cantar-te fins que arribi l'alba, tornar-me a embriagar. Hola a tots els oients! Avui és el dia en què ens toca a l'alumne de primer de primària d'Ateneta parlar a la ràdio. Quines ganes tenies! Teu cos no, tan fora del comú. En grans clars ens parlarem de la nostra llengua. Sí, la nostra llengua, però no això que tenim dins la boca. Quan parlem de la nostra llengua, ens referim al nostre llenguatge oral. Sergi, i digues també que anem a parlar un poquet de cultura. Ah, clar, tot està lligat, veritat, Daniela? Exacte! Mare, explica el nostre cas. Amics, família i gent del poble veïns. Així, des de la classe de les girafes, ens hem adonat que estem fent un buit a la nostra llengua. Sí, un buit sense adonar-nos-en. En la nostra classe hi ha algunes xiquetes que no són nascudes a la Comunitat Valenciana. Presenteu-vos, xiques. Jo sóc Alison i vaig néixer a Nicaragua. Jo sóc Manuela i vaig néixer a Colòmbia. Jo sóc Natàlia. Els meus pares són romanesos, però jo he nascut a Cateu. Bé, les nostres companyes no coneixen el valencià i nosaltres ens hem adonat que quan els parlem ho fem en la seva llengua materna per facilitar-los la tasca, és a dir, en castellà. Gala, però digues la veritat. Facilitar-nos la facilitem. Cert, Marc, ja que no els estem ensenyant la nostra llengua i així mai aprendran a utilitzar-la. I en el nostre poble es parla valencià a la panaderia, al bar El Sol, al bar Los Almendros, quan anem a comprar a Merche. Sempre estem parlant valencià. Doncs per això seria més fàcil si ens comunicarem amb elles en valencià, ja que els ensenyaríem i elles els podrien ensenyar als seus familiars. Tota la raó, Asier. Hem de fer tots els possibles per comunicar-nos amb elles en valencià. Sí, almenys ho sabeu tot. El què? Doncs que ja és una realitat que en alguns pobles de la nostra província s'està deixant de parlar el valencià. Què dius, mare? Com pot ser això? Sí, com us ho dic, la migració es porta coses molt bones, com aprendre noves cultures, noves formes de viure, però mai hem de deixar de cuidar la nostra pròpia cultura. Hi ha casos en algunes escoles en què els xiquets han parlat tant de temps en castellà amb els xiquets que no en tenien en valencià, que ara fins i tot ho fan entre els xiquets que la seva llengua és el valencià. Però això és deixar extingir la nostra llengua. Exacte, és deixar-la morir perquè cau en desús. Per això, des del CRA del Penyagolosa, concretament l'aulari de Ateneta, i més específicament des de la classe de les girafes, animem a tots a parlar en valencià en tots els àmbits, per evitar deixar morir la nostra llengua. La nostra llengua que han parlat els nostres pares, avis, besavis. Mare, sí. Ara que ho dius, no podem deixar d'utilitzar paraules com les que deia el meu avi Enrique. Quina solsida! Per referir-se a una paret de pedra que ha caigut. Sí! O com diu sempre la meva iaia Encarna. Mira que t'agrada posar la cullerada quan es refereix a algú que ha parlat sense que ningú li hagués demanat. Sí, o com diu la meva mare Maria Pilar,
Gala, anem a fer una borrasca aquest cap de setmana, quan tenim un dinar amb la colla. La meva àvia, quan plou de manera feble, me diu que està borrimentjant. Jo ara també utilitzaré aquesta paraula, que a poc estem deixant d'utilitzar. De 0 a 100, el que jo vull és cantar-te fins que arribi. La llengua i les paraules típiques de la zona es defineixen com a poble i comunitat i sempre suma. Mai l'hem de veure com un tret que ens separa, sinó més bé com un valor afegit per descriure la nostra societat. Més enllà, El castellà el cuidarem com la nostra segona llengua, però el valencià el mimarem com la nostra llengua mare. El valencià és la llengua que es defineix. El valencià és Atzeneta, Useres i Vistabella. El valencià són les nostres arrels i només amb elles podem entendre la nostra història.